Nos cogen con ganas de luchar por lo que creemos que es nuestro, o sea, hemos tenido mucha paciencia durante todos estos años, recordemos que esto no es nuevo, que los que ya, iba a decir peinamos canas o no tenemos canas, llevamos tiempo ya reclamando siempre lo mismo y que vamos a seguir luchando hasta que consigamos lo que creemos que en justicia nos pertenece. La condició sine qua non és que se revisin els mòduls de despeses de funcionament que des del 2004 estan congelats. Teniu en compte que els dobles del 2004 avui, imagineu-vos per què valen, i més tenint en compte l'augment de preus que ha hagut aquests dos darrers anys. Per tant, això és imprescindible que se revisi ja, però amb garanties de que se recuperi aquest dobles que hi havia en el 2004 per poder fer front en el sosteniment del dia a dia dels centres. No som mestres de Barcelona, no som... Sí, demandes de l'escola concertada. Perquè aquest increment no ha de ser mai absorbit per voluntat política... Que me sap greu, jo me sap greu que han fet aquesta manifestació mentre estan negociant. La darrera mesa de concertada se va aprovar que hi hauria dues meses tècniques, una en el sindicat i l'altra en la patronal. De cop i volta, mentre estan negociant, se convoca aquesta manifestació. Torno a repetir, la respetam, però nosaltres, com a conseller d'Educació, hem demostrat des de l'any 2015 que no fem altra cosa que millorar també l'escola concertada. A vegades s'arriben xifres que no són veritat. I jo lamento a vegades que s'utilitzin xifres que no són adequades i crec que realment hem de tenir en compte tot el que s'ha fet a partir de 2016, que sempre dic, bàsicament, els acords s'han fet sempre, bàsicament, en govern de progrés i no en govern del PP.